aquelles de treball les fem en ratlla. Després de planxar les mànigues es planxa el cos en aquí el botó. El botó això d'aquí, o bé el pots posar aquí, però jo si veig que està molt arrugat, el que faig per no tocar això dels botons, com que és de plàstic, així, i faig aquí. Però sempre aquí, perquè si no s'apriu. I després, seguit, es fa això d'aquí, sempre la postura, em queda bé. Després aquí, per mirar de no tocar la màniga que has fet, perquè si no quedaria